Bona tarda. Molt honorable senyora Núria de Gispert, presidenta del Parlament de Catalunya, molt honorable senyor Joan Rigol, president del Parlament de Catalunya del 1999 al 2003, molt honorable senyor Ernest Benach, president del Parlament de Catalunya del 2003 al 2010, doctor Lluís Comelles, vicerrector de Recerca i Innovació de la Universitat Ramon Llull, doctor Francesc Torralba, director de la càtedra Ethos, Universitat Ramon Llull, membres del patronat de la universitat, membres de la càtedra Ethos, directors, degans, autoritats civils, acadèmiques, membres i col·laboradors, professors, estudiants, senyores i senyors, bona tarda. En primer lloc, deixin-me que agraeixi d'una manera molt especial als ponents i també d'una manera molt especial a l'actual presidenta, que en exercici del seu càrrec la gent deu estar molt atapeïda com per assistir avui aquí. A tots vostès, per respondre a la crida, de fet som pocs, volíem ser pocs i som pocs, està bé, perquè això permet també un contacte molt més directe i un debat molt més enriquidor i més profund, i també, com no, un agraïment especial a la càtedra Ethos per la iniciativa, per la feina i molt especialment a la figura del director Francesc que ho encapçales. L'acte s'emmarca, ho deia ara fa uns instants, dintre de les activitats de la nostra càtedra Ethos, que com saben és la càtedra d'ètica aplicada a la Universitat Ramon Llull, i possiblement és una activitat directament derivada de la preparació i posterior publicació del Codi Ètic per a Polítics, que ho hem de reconèixer, ha tingut un ressò possiblement més enllà fins i tot de les pròpies previsions que des de la càtedra es van fer. També, però, s'emmarquen una manera de fer de la pròpia universitat, una manera d'actuar, una manera de respondre de la Universitat Ramon Llull a tot el que és el debat, el batec pròpiament de la societat. Com saben, aquesta universitat és una universitat privada sense ànim de lucre que agrupa federalment, de manera federal, amb organització federal, a institucions catalanes, algunes d'elles centenàries, dedicades a l'educació superior i a la recerca. Ens definim com una universitat lliure i d'inspiració cristiana. Potser per això, ho deia abans, intentem estar més oberts al batec de la societat, intentant sempre de manera rigorosa contribuir a donar resposta o a donar alguna llum o a donar alguna pista de per on podrien ser les respostes als grans reptes que com a societat ens envolten. Evidentment ens hem de concentrar en allò que és propi de la universitat, l'educació superior, la recerca, però és evident que en el context que estem vivint la universitat ha de contribuir també, i ho deia just al principi, a donar una mica de llum als profunds debats en els quals com a societat estem immersos i també els grans reptes que ens estan perseguint. Probablement hem d'oferir els instruments que com a universitat tenim per contribuir a la sortida d'aquesta crisi i també amb aquesta crisi de valors. I entenc que aquests instruments, de fet, són múltiples i que cal ajustar-los d'una manera molt sistemàtica i molt dinàmica amb aquests nous reptes. Un d'ells, i és relativament clar, és oferir l'entorn, el marc universitari, com a lloc de debat, si m'ho permeten, com a àgora, un lloc on poder confrontar idees de manera rigorosa, de manera directament educada. La crida d'avui de la nostra càtedra d'ètica s'emmarca dins d'aquest esperit. I avui toca, com el nom de la taula rodona indica, en corrupció, hauríem de parlar de corrupció, amb uns convidats que estaran d'acord amb mi, són uns convidats de luxe. I segur que quan en el títol hi llegim corrupció, segur que ens ve directament al cap el tema de corrupció política, que no pas, si em permeten la broma, de corrupció de materials, que és evidentment un concepte químic, per posar un exemple concret, no? Des de l'oxidació fins a qualsevol altra cosa. Per tant, hauríem de parlar una mica de corrupció política. A la que ho busquem una mica podem trobar moltíssimes definicions d'això que imaginem quan estem parlant de corrupció política. En llegiré una qualsevol. Diu textualment: la corrupció política és el conjunt d'actituds i activitats amb les quals una persona transgredeix compromisos adquirits amb d'altres persones utilitzant la confiança i els privilegis otorgats per aquests acords presos amb l'objectiu d'obtenir un benefici aliè al bé comú. Podem estar més o menys d'acord en aquesta definició, segurament en l'imaginari tenim coses molt concretes. Per tant, Ethos avui ens convoca per intentar donar resposta a la pregunta de quines mesures hi poden haver per fer front, per afrontar la corrupció política, deixin-me que matitzi. És una pregunta, evidentment, polièdrica i que de ben segur els nostres convidats analitzaran d'una manera profunda i des de diferents punts de vista. Jo, de fet, els animo a mirar-nos-ho amb optimisme, tot i que la corrupció deu ser un percentatge relativament petit, molt petit, segurament, però també percentualment inherent a la raça humana. Històricament hi ha hagut
hi ha hagut registres de corrupció, la història n'està ple, tant a petita com a gran escala, tant en un fet local com en un fet més global. Es dona de vegades de manera clarament intencionada, però de vegades es dona fins i tot amb actituds ben intencionades que ratllen o fins i tot poden arribar a ser corruptes sense que el propi subjecte en sigui conscient. Des de petits municipis a l'ONU, passant pels estats més grans, més petits, els governs nacionals, els governs regionals, etc. Parlem, però, que sovint a l'origen de la corrupció hi ha algun valor dels bons, que d'una manera o d'una altra fallen, d'una manera o d'una altra trontollen, com per exemple podria ser directament l'honestedat. Perfils egoistes o d'expressió de superioritat d'algú sobre els altres segur que es troben al darrere de les actituds dels corruptes, sense oblidar que al darrere d'un corrupte hi ha algun corruptor. Per tant, s'hauria d'analitzar també des d'aquests diferents punts de vista. Segurament es concentren en perfils on hi ha una escassa formació amb els valors que abans deia abans, valors que potser amb aquesta crisi no es permet distingir fins i tot allò que n'hi podríem dir el bé del mal, i és evident que la frontera és petita i sovint és difusa. En definitiva, ja per acabar, un debat que crec que promet ser apassionant sobre un tema de rabiosíssima actualitat i amb uns convidats de luxe. Insisteixo, moltíssimes gràcies a la taula per estar aquí, moltíssimes gràcies a vostès i a la pròpia càtedra per la iniciativa. Té la paraula el doctor Francesc Torralba, qui ens presentarà d'una manera més rigorosa l'acte. Moltes gràcies. Moltes gràcies, rector magnífic, molt honorable presidenta, molt honorable senyor Joan Rigol, molt honorable senyor Joan Benach, senyores i senyors, molt bona tarda i gràcies en primer lloc per haver-nos donat la confiança de poder tenir aquest acte en un entorn idoni per la reflexió serena, més enllà de la cridòria i més enllà dels exabruptes. Intentaré situar, abans de donar la paraula als tres convidats d'excepció, com deia el rector que ens acompanyen, intentaré emmarcar el sentit que ens motivava des de la càtedra Ethos de la Universitat Ramon Llull a celebrar aquest acte. Una primera raó és que nosaltres entenem que la vinculació entre ètica i política és essencial per la supervivència de la mateixa política. Que en la mesura en què l'exercici de la política es buida de principis o virtuts ètiques, esdevé una espècie de joc maquiavèlic o d'exercici cínic que deixa de tenir la seva finalitat i la seva raó de ser. Prova d'això és aquest codi ètic per a polítics que ja fa un cert temps vam elaborar juntament amb un conjunt de catedràtics i professors de diverses universitats catalanes amb la finalitat de contribuir, no d'ensenyar res a ningú, sinó de contribuir a situar al bell mig de l'exercici de la política el respecte als principis ètics, democràtics i les virtuts cíviques. Per tant, en aquesta solució de continuïtat està també aquesta taula rodona perquè ens ajudin tres observadors d'excepció de la realitat catalana a imaginar de quines formes podem afrontar un fenomen tan polièdric, tan complex, que és el fenomen de la corrupció. Hi ha una segona raó que ens ha induït a presentar aquest acte i també aquesta taula, que és que no ens volem centrar només en un determinat territori de corrupció. Lamentablement, la corrupció és com una espècie de mal víric que afecta esferes diferents de la societat. Encara que molt sovint els mitjans de comunicació de masses centren l'atenció en alguna esfera d'aquesta societat, el cas és que la corrupció és un tipus de fenomen que, com si es tractés d'una metàstasi, recorre diferents òrgans del cos social. Per tant, no es tracta només de pensar la corrupció que té lloc en l'esfera política o en els partits o a les institucions polítiques, sinó com un fenomen més global, encara que algunes estan més silenciades que altres o en d'altres estan més fiscalitzades i més analitzades en lupa que d'altres. I per això la idea i el que convidàvem a fer els tres convidats d'excepció és que ens ajudessin a pensar tant els mecanismes de prevenció
en la mesura que és un mal que transcendeix la dimensió de les institucions i dels partits polítics i afecta moltes àrees distintes, la cultural, l'econòmica, l'educativa, la sanitària, la social, i també ens ajudessin a pensar la terapèutica. Es tracta d'evitar que això es reprodueixi, perquè el país en surt greument perjudicat, però es tracta també de veure, un cop el mal existeix, quina és la terapèutica millor per fer-hi front. I això ho volem fer sense caure en el fàcil maniqueisme, que identifica tota la corrupció concentrada en un lloc i atorga als altres una puresa moral que no existeix. I això ho volem fer també evitant la picabaralla partidista. Per això els 3 convidats d'excepció, perquè sense baixar l'arena, elevant-nos 2 pams sobre l'arena política, ens puguin orientar-nos amb una visió tal vegada més a fons sobre prevenció i terapèutica de la corrupció. Sense més, jo dono la paraula, en primer lloc, al president Benach, a qui agraeixo també, en primer lloc, que hagi volgut participar i que estem interessats al que ens pugui dir. Moltes gràcies, molt honorable. Moltes gràcies, molt honorable presidenta, magnífic rector, senyores i senyors. En primer lloc, agrair la possibilitat de compartir aquest espai de reflexió, entre altres coses perquè en el món que vivim, a la societat que vivim, és indispensable poder fer reflexió pausada, reflexió que vagi una miqueta més enllà dels titulars, reflexió que serveixi fins i tot de cara a treure conclusions i d'alguna manera a començar a posar fil a l'agulla en determinades qüestions. Jo voldria fixar alguns elements previs i al final de tot, de la meva intervenció, sí que plantejaré qüestions concretes, d'alguna manera que se'ns demanaven, tant des del punt de vista de la prevenció com de la terapèutica. Però penso que prèviament hi ha d'haver la diagnosi, i la diagnosi no és senzilla en aquest cas. Sabem que estem malalts però no sabem com hem agafat la malaltia. I jo crec que hi ha alguns elements que avui hem de poder parlar-los sense cap mena de por, al contrari, parlar-los de manera oberta, perquè només fent-ho així després podem trobar solucions al problema que estem plantejant. D'entrada, hi ha una cosa evident, i és que la corrupció, d'alguna manera, és inherent a la societat, acompanya la societat en tots els seus àmbits. Que jo faci aquesta reflexió aquí no vol dir que m'estigui escaquejant ni escapolint les comeses que deia el mestre. Al contrari, ja dic d'entrada que hi ha polítics corruptes i que aquests han fet molt de mal a la política i a la societat. Quedi clar i d'entrada i dit i no discutit. Això, claríssim. Però dit això, també és veritat que hi ha empresaris corruptes i no per això els empresaris, la classe empresarial en general, té la mala imatge que tenen els polítics. És evident que hi ha metges corruptes i no per això es dubta de que els metges hagin de salvar vides i ho puguin continuar fent amb una certa, fins i tot amb un cert èxit des del punt de vista col·lectiu. Hi ha sindicalistes corruptes, hi ha mestres corruptes i ningú dubta que un dels principals valors que tenim en aquest país precisament són els mestres, no? Vull dir amb això que en el cas dels polítics, probablement el pecat és doble, perquè tens una responsabilitat pública sobre altres col·lectius i, per tant, cometre el pecat és doblement greu. Des d'aquest punt de vista, insisteixo que no vull treure cap, ni mitja, ni un 0,1 de la culpa que tinguin les persones que han estat corruptes i que ens han dedicat a la política, però sí que vull reflexionar sobre com la corrupció afecta la societat i l'afecta. I això ens hauria d'amoïnar. I ens hauria d'amoïnar, entre altres coses, perquè al final acostuma a haver-hi pràctiques que normalitzen la corrupció. I per tant, definir clarament fins on estem disposats a arribar com a societat és important a hores d'ara. Jo ara no posaré l'exemple del diner negre i de l'IVA i de no sé què, perquè en la situació que estem vivint avui, fer-ho és, en fi, és no entendre què està passant a la nostra societat ara mateix. Però qui més qui menys, d'alguna manera, pot avaluar
perfectament les conseqüències de la corrupció a la nostra societat. Dit això, i deixant clar, insisteixo, que probablement la responsabilitat dels polítics és més greu, perquè tenen la responsabilitat sobre el bé comú de tots plegats, una altra reflexió. Avui, el nostre país, la nostra societat, i quan dic la nostra societat ho dic en el sentit més ampli, viu un canvi radical, un canvi de paradigma total. Res és igual i res ho tornarà a ser. Canvien les maneres de fer les coses en molts àmbits i en la política també. El que passa que hi ha elements de la societat que s'adapten millor i de manera més fàcil a aquests canvis que la societat ens està comportant i hi ha elements de la societat que els costa més, i la política és un d'aquests elements que és més complicat, que es bellugui res en la política, sigui institucionalment, sigui a nivell dels partits polítics. Jo crec que agafar consciència del canvi que estem vivint en aquests moments a nivell de la societat és absolutament indispensable per entendre que res serà igual i que per tant s'han de començar a practicar, s'han de posar a la pràctica noves mesures que facilitin noves maneres de fer, i en la política de manera molt especial. Sovint es parla de la crisi econòmica que patim, una crisi brutal, una crisi que no té probablement precedents en la història, perquè qualsevol crisi que vulguis comparar-la ja l'hem superada, una crisi que a més no sabem les conseqüències que arribarà a tenir, i una crisi que té uns orígens que sovint oblidem i que és una crisi de valors. La crisi econòmica que avui patim ve originada per una crisi importantíssima de valors a la societat. Hem de resoldre la crisi econòmica com sigui, per descomptat, però també hem de resoldre la crisi de valors que patim, perquè si no, no acabarem d'arreglar això. I això, que en principi no té a veure amb el debat que ens ocupa, almenys amb el títol, hi té molt a veure en el fons. Hi té radicalment a veure. Una altra reflexió a l'entorn de tota aquesta qüestió. Jo soc conscient que el moment que vivim és molt difícil és molt delicat, és molt difícil d'avaluar i és molt difícil de trobar solucions que d'alguna manera se'ns demanen. I n'estic convençut que només hi ha una opció ara mateix. Ser conscients que només aconseguirem avançar com a societat i en la política prenent decisions dràstiques, és a dir, canviant moltes de les coses que avui es donen per sentades i que ja no ho són, i per tant adequant-nos a aquesta societat del futur, i després en parlaré, però al mateix temps sent conscients que ara hauran de pagar alguns que potser no tenen culpa, però que s'ha de ser radicalment escrupolós amb tothom que tingui un procés d'aquestes característiques. Insisteixo que el que estic dient segons com pot ser interpretat i segurament és una injustícia, però el nivell que hem arribat a la nostra societat avui requereix mesures dràstiques. No em facin entrar en detalls, i aquí jo crec que requeriria una reflexió molt més aprofundida i molt més a fons, però només prenent mesures radicals en els casos que existeixen i mesures radicals en els plantejaments de futur ens n'acabarem de sortir. Hi ha molts elements en aquest sentit per reflexionar i coses a fer, des del Pacte per la Integritat que va plantejar l'anterior responsable de l'Oficina Antifrau de Catalunya, el senyor Martínez Madero, amb tot un seguit de mesures, fins al mateix codi ètic que des de la càtedra Ethos s'ha plantejat. En aquests moments de material per definir quin és el futur, jo crec que n'hi ha molt, moltíssim. Material valuós, a més mesures concretes, propostes interessants, que jo crec que d'alguna manera podríem plantejar una mica un escenari de futur interessant. Per on passa això? Per mi passa per 4 punts que van vinculats: prevenció per una banda i terapèutica per l'altra. En primer lloc, i jo crec que és el més fonamental de tots, prevenció. I prevenció significa educació. L'ètica, tal com l'entenem, la corrupció
tal i com la vivim, només podrà ser combatuda efectivament si es comença a explicar a les escoles, instituts, universitats què significa i com es fa. És molt important aprendre matemàtiques, i tant, i llatí, i anglès, i català, i castellà, però també s'ha d'aprendre ètica. I si no som conscients que en el nostre sistema educatiu hem d'incorporar determinats valors en la formació dels nostres joves, aquesta societat no evolucionarà. Per tant, aquest per mi és un dels elements més importants. Segon, mesures concretes, mesures legislatives. Són les mesures eternes que no hem estat capaços de fer, i aquesta és una autocrítica que tots plegats ens hem d'assumir, durant 30 anys d'autogovern a Catalunya. Començant per la llei electoral i continuant per la llei de transparència, tot i que sembla que les ponències, i en tot cas la presidenta en donarà informació més precisa, i jo tampoc ho sé exactament al moment que estan, però sembla que les ponències del Parlament comencen a treballar aquest tema de manera seriosa. Són dos exemples, la llei electoral i la llei de transparència, que ens permetrien dibuixar un escenari diferent del que en aquests moments estem vivint i que representarien un canvi real al qual els partits polítics sempre han estat reacis. Dit això, és evident que els partits polítics han de fer una reflexió molt profunda sobre el sentit que tenen en ple segle XXI, el sentit que té la seva actuació en ple segle XXI, el sentit que tenen les seves estructures i les seves actuacions en ple segle XXI. Aquest és un debat obert que per mi també acaba anant relacionat amb tota aquesta qüestió. Aquestes mesures legislatives i d'altres poden plantejar solucions als problemes que avui la ciutadania percep. La distància entre els ciutadans i els polítics, allò que es diu la desafecció, aquestes qüestions que tan sovint es parla, a què són degudes? Doncs probablement a moltes causes. I per alguns ciutadans unes primaran més que d'altres i per d'altres ciutadans les altres primaran més que les unes. Però al cap i a la fi tots sabem per què. Hi ha diversos motius, diversos elements. Per exemple, amb el tema de la llei electoral, el fet de no poder identificar quin és el teu diputat o la teva diputada, aquell que et representa i que vols que et defensi, acaba provocant aquesta distància. Doncs bé, hem de trobar una fórmula, ja dic d'entrada que per mi no són les llistes obertes, i aquest és un altre debat que no ve al tom, però que quedi clar també, hem de trobar una fórmula que permeti que els ciutadans puguin sentir-se identificats amb aquell que els representa. He tingut debats aquests dies en relació amb altres temes, com per exemple el tema de l'escarni que es fa als diputats, i me n'he cansat de fer una afirmació que la gent me nega, i em sap molt de greu que em negui, perquè tinc raó. Els diputats són els amos del seu vot, no fotem. Si després no l'utilitzen perquè el partit no els deixa, és el seu problema. Però no perdem l'essència. El diputat és l'únic amo del seu vot. Quan vota ho fa responsablement. Ho fa perquè ell decideix fer-ho. La realitat és una altra, d'acord, però l'essència, el fonament, la base, és que el diputat o la diputada és amo del seu vot. I això no es pot tocar, no es pot canviar, no es pot tolerar que algú ho posi en qüestió. I avui s'està posant en qüestió de manera permanent. Per tant, tot aquest seguit de mesures legislatives, he posat aquests dos exemples, n'hi haurien d'altres, que hem d'aclarir què passa en el futur. Un altre exemple, si voleu. Jo he estat qüestionat personalment durant bastant de temps pel fet de cobrar una pensió que ni és cert el que es diu sobre el que es cobra, ni és cert que és per tota la vida, en fi, hi ha tot un seguit d'elements, però esclar, el bo del cas és que això respon a una llei del Parlament. Bé, doncs, si no ha de ser així, senzillament s'ha de dir, escolta, aquesta llei del Parlament, doncs no, la canviïn. I per tant, els que han sigut presidents del Parlament o presidents de la Generalitat no tenen dret a això. I s'ha acabat. Però el que no podem fer és personalitzar i és caure sobre l'anècdota quan aquest és un tema de fons, de quina societat volem i com volem les institucions del nostre país que estiguin representades. Doncs bé, aquest element, per exemple, és un altre dels elements que s'han de posar damunt de la taula i s'han de debatre obertament i sense manies. I hem de redefinir d'alguna manera l'arquitectura institucional d'aquest país amb el que comporta. És a dir, quan una persona es dedica a fer política ha de saber que, 2 punts, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, fins que acabi. És a dir, 1, que haurà d'explicar tot el que ha guanyat a la seva vida, com ho ha guanyat i de quina manera, 2, explicar els seus béns, 3, que quan surti també ho haurà de fer, 4, etc. I això
només és possible, i vaig a la tercera qüestió, a través d'un gran pacte. Si no hi ha un pacte polític, d'entrada que plantegi aquest nou escenari, això és impossible. I aquí no s'hi val a fer demagògia. I avui se n'està fent molta. És a dir, ni els que fan demagògia ni els que s'espanten davant la demagògia acabaran aportant solucions a aquesta qüestió. Avui s'ha de ser valent, s'ha d'afrontar el futur de la societat, i un dels escenaris és, per tant, definir tota aquesta qüestió i fer-ho a través d'un pacte, que jo crec i considero que hi ha molts elements damunt la taula com perquè, com a mínim, puguem saber per on han d'anar les coses. Dit d'una altra manera i perquè se m'entengui, jo crec que aquest pacte seria fàcil. Sobretot si es pensés en el bé del país per damunt d'altres coses. Finalment, tot això no servirà de res si no hi ha una complicitat de la societat civil i una complicitat radical de la societat civil i, al mateix temps, una complicitat de l'opinió publicada, és a dir, dels mitjans de comunicació. Avui és fàcil agafar qualsevol element d'aquests, és fàcil fer-ne un cert populisme, una certa demagògia a la cambra, a la tribuna del Parlament, a la tribuna del Congrés dels Diputats, però també, i de manera molt important, a través dels mitjans de comunicació. Per tant, si el que ens preocupa és la qualitat de la nostra democràcia, si el que ens preocupa és la qualitat de la nostra societat, si el que ens preocupa és que volem, en definitiva, fer una societat adaptada al segle XXI amb valors també, aquest pacte, que a nivell polític jo crec que és possible, l'hem de poder traslladar també a les diferents capes de la societat. Crec que estic al minut 15 exactament, per tant, aquí m'aturo i en tot cas després en el debat tindrem ocasió de parlar-ne més àmpliament. Gràcies. Moltes gràcies, president Benach. Té la paraula el president Joan Rigol. Per dues vegades fa poc temps m'han parat pel carrer. La primera vegada se m'increpen dient-me «Los políticos sois una mierda», així mateix. I no fa massa que també em paren un cop i em diuen «político corrupto». I d'això em porta a pensar a veure si aquesta assimilació que hi ha amb molta gent de que la política és corrupta és realment la corrupció, la causa, diguem-ne, la corrupció existent, la causa d'aquest deteriorament polític, o és que hi ha un deteriorament polític que fa que la corrupció sigui, diguem-ne, el punt més visible i el més, diguem-ne, el més evident. Jo, en la meva intervenció, parlaré de tres coses. Primer, intentar dilucidar, a veure la corrupció com encaixa, diguem-ne, amb la situació política real. Segon, parlaré del finançament dels partits i després de les mesures que em semblen, diguem-ne, o faré un judici sobre les diverses mesures que hi hagin. Els polítics no ens podem excusar de les nostres falles perquè la societat també falla. Resulta que si et fas polític és perquè tens un compromís personal amb el bé comú i per tant no pots quedar justificat per la relació, diguem-ne, de corrupció que hi ha en el si de la societat. Per què els polítics avui tenim aquesta desafecció tan gran per part de la gent? Diré 5 punts sobre aquest tema. Primer, la gent en aquests moments ho està passant malament, no cal dir les hipoteques, el poder adquisitiu ha baixat, etc., ho passem molt malament, i els polítics anem a remolc del mercat i de l'economia. I nosaltres se'ns ha de justificar la nostra funció no per anar a remolc de l'economia i del mercat o del BCE o de la senyora Merkel, sinó que se'ns ha de justificar el nostre rol en el conjunt de la societat per tenir una opció respecte al bé comú. I aleshores la gent, al meu entendre, percep una abdicació fonamental del polític davant de la situació que estem actualment. I això genera, doncs, aquest distanciament. Primer punt.
Segon, en moments de dificultat i de crisi, com mai, un polític ha de saber assumir el poder, tot polític ha de voler assumir el poder, per tant la competitivitat en la democràcia és positiva en aquest sentit, però un polític, i especialment en moments de crisi, ha de tenir credibilitat moral, perquè exigirà esforços a la gent. I si ell no té aquest sobrepuig de credibilitat moral, la gent l'entendrà només com un exercici burocràtic del poder i que les retallades es fan per quadrar uns números i s'ha acabat. I per tant, nosaltres en aquest sentit, quan hi ha un fet de corrupció i de corrupció política, corrobora a la gent que ens fem polítics per administrar el poder, és a dir, per remenar les cireres, per dir-ho d'una manera popular, i en canvi no pel compromís de credibilitat moral que queda absolutament ofegada per cada cas que hi ha de corrupció. Tercer element. Quan asseguts en el sofà de casa mirem la televisió, el telenotícies, i hi ha un problema polític, jo ja sé el que dirà cada líder que surti en aquell problema. Per què? Perquè sé que dirà el que li convé al seu partit. I el que li convé al seu partit és dir jo tinc la raó i els altres no la tenen gens. I aleshores la gent, quan s'asseu a la televisió i rep aquesta imatge de la política, agafa un escepticisme global sobre aquest punt. I aquest és un dels temes, importants. No fa massa estava amb un grup de gent i em deia, escolta, acusàvem amb aquell que està imputat perquè encara estava agafat a la cadira i el nostre imputat doncs no li dèiem res. És, la endogàmia dels partits polítics sobre ells mateixos. Crec que això genera també un cert escepticisme. Com deia el president Benach, crec que la llei electoral és bàsica per tornar a identificar el compromís personal del polític amb els seus electors i que no s'hi posi l'únic monopoli d'això en els partits polítics. Jo he de respondre davant de la captació dels problemes de la gent que m'ha votat. I això és el compromís sagrat. I després ho faré amb col·laboració amb tots els meus companys de partit, evidentment, perquè els partits són fonamentals per vertebrar l'opinió pública. I, per tant, ser fidel al meu partit és fonamental en política. Però l'arrel, i la base del meu compromís polític és la meva, adhesió amb la gent que m'ha votat. I això de les llistes obertes, deixeu-m'ho dir molt ràpidament, pot ser una trampa, perquè resulta que els mateixos partits polítics van posant al davant a determinada gent i no a determinada altra gent. Per tant, hi ha d'haver lògicament llistes obertes, però hi ha d'haver el coneixement personal del partit polític, del districte petit electoral en el qual hi puguis arribar personalment, crec jo. I després hem d'anar assumint que el compromís de militància política ha de ser fruit del compromís cívic que tinguis, si no ens surten polítics professionals i no ens surten polítics atrapats, amb els problemes reals de la gent. Si sumem tot això, per dir-ho ben ràpid, jo crec que hi ha, en aquest sentit, una certa, decepció en el món polític, que cada una d'aquestes coses després em veuria en cor de dir que també, quan hi ha una desafecció política, hi ha una desafecció cívica, també. Però ara no m'hi poso perquè no puc justificar la desafecció política per la cívica. Però crec que això és així. I com que hi ha un personatge que jo personalment he apreciat molt, que és en Jacques Maritain, que em deia l'any 30 i pico que la crisi de la democràcia és la crisi dels partits polítics, però la solució de la democràcia és els partits polítics. Perquè si comencen a sorgir coses purament informals i corporatives i defensant només un interès i que per certes, situació es vulgui centralitzar en el conjunt del problema polític, estem desvirtuant el bé comú d'una manera extraordinària, al meu entendre. Primer punt, això. I permetin-me dir només dues coses, potser massa pràctiques. Una vegada, un polític del qual jo depenia em va dir: vigila amb aquest personatge perquè té l'habilitat de presentar els seus interessos particulars com aquells que convenen al país.
Això vol dir que hi ha una societat civil que ha agafat com a professió ser de la societat civil, però no és neutra, I aquí sí que moltes vegades hem d'estar molt amatents a que no ens portin, diguem-ne, l'aigua al seu molí. I això de vegades no és fàcil. I una altra cosa també molt pràctica. Quan entres a la política, no te'n dones compte, però al cap de poca estona et notes voltat de jet set, per entendre'ns. És a dir, hi ha una determinada relació en la que et situa a un nivell, diguem-ne, d'una gent que viu en un estàndard de vida molt elevat. I per mi, alguns casos de corrupció concreta ve per aquesta voler assimilar la teva, diguem-ne, el teu ritme de vida en el qual et trobes. Aquest és purament dos punts. I tinguin present que els partits polítics han d'assumir d'una manera o altra aquesta certa reconversió cultural d'ells mateixos, perquè si no els nivells de corrupció i els fets reals de corrupció es mengen tot el que és la tasca central i institucional dels partits polítics. Dos apunts també sobre el finançament dels partits polítics. Primer, els partits polítics es financien de recursos públics, no vull entrar en detall de cada partida, i amb recursos privats. Però resulta que aquests recursos privats tenen una colla de principis, de publicitat, d'independència i de topalls. És a dir, no hi poden haver aportacions anònimes que superin el 5% del pressupost, ni poden haver-hi aportacions que signifiquin més de 10 milions de pessetes del seu temps. És a dir, hi ha aquests topalls. I després n'hi ha un de fonamental, i és que les empreses i les que estan al servei de l'administració pública no poden finançar ni fer donacions als partits polítics. I vostès saben que en aquest moment estan en judici a través de diner negre i a través de comptabilitats B, estan escapant-se, diguem-ne, d'aquesta cosa legislativa. Per tant, primer punt, si es complís la legislació, Déu-n'hi-do del control que hi hauria en aquest sentit. Deixin-me dir, perquè vaig ser quasi la partera d'un acord que es va fer a Catalunya l'any 2001, on tots els partits polítics van signar un acord amb aquest punt de transparència i de finançament, tant de les campanyes electorals, que és un dels punts que, si em permeten, m'hi estendré una mica, com del finançament, diguem-ne, del partit com a tal. En això van quedar d'acord que havien d'anar reduint el que significa el pressupost electoral. A veure, els partits polítics en períodes electorals és com els animalons en època de zel, diguem-ne. És a dir, estem en una situació, diguem-ne, sí, perdonin, però és així. I aleshores tot, diguem-ne, has de mirar que l'altre no tingui més mitjans que tu. Saben què fem en aquell moment? Convertim la política en un producte del màrqueting i convertim el ciutadà en client. Fixin-se la perversió que significa si la campanya electoral és sobretot una campanya mediàtica. I això hi col·laborem tots, tant els mediàtics, que en aquell moment tenen uns ingressos superiors a la normalitat, i contribuïm nosaltres perquè sabem que si no hi estem presents perdem les eleccions. Però el fet és que estem convertint els ciutadans en purs consumidors de dir aquest m'agrada, aquest no em cau bé, aquest sí, aquest d'això. I això no és la política. La campanya electoral ha de ser un acte d'implicació del ciutadà respecte a la pròpia política de la societat. I amb això ens hem allunyat molt. Però saben què passa? Que la campanya electoral mediàtica val molts diners. Val molts diners. S'ha de pagar. I aleshores aquí és allà on cal que els partits polítics hi posem seny, hi posem control i que ens controlin, perquè si no per nosaltres tenim una tendència a desmadrar-nos en aquest sentit. Després hi ha la figura, suposo, del recaptador, i això ho desconec. A veure, jo em vaig trobar només, devia ser l'any 81, que em va venir, jo llavors feia laudos, perquè quan no es posaven d'acord la patronal i els sindicats, doncs feies un laudo en aquest sentit. I em va venir un personatge amb diners per dir, escolti, mirem d'arreglar-ho això.
vaig tenir el que s'ha de fer, dir, escolti, vostè agafi això i marxi escales avall que no el vull veure més. Però intueixo, a partir d'aquí són intuïcions, que entre ells s'ho deuen dir i deuen trobar, diguem-ne, complicitats d'una manera o d'una altra o com sigui. A veure, això sí que necessita el màxim control i en tot cas s'ha d'acabar. Perquè en aquest punt anem parlant de fundraisings i coses així i el que estem és desvirtuant la política on hi té cada vegada més pes a l'aspecte econòmic que no a l'aspecte humà de la política. Volia dir només això. I aleshores, estic absolutament d'acord amb el que ha dit el president Benach. D'aquí, d'aquesta situació, no ens en podem sortir cada partit per si sol. O és un acord entre tots els partits polítics conscients de que la nostra societat i en aquests moments de crisi s'està desvertebrant en la seva opinió i s'agafa a mitjans immediats i populistes i demagògics, si vostès volen, perquè és l'únic punt de referència i on ells hi poden donar-hi credibilitat, o nosaltres assumim la responsabilitat que hem de tenir, que és la de vertebrar l'opinió pública a través de les opcions ideològiques que cadascú de nosaltres representem. I sobre això, mirin, jo crec que la persona que està en política i que queda imputada, i no vull entrar en la gran discussió que hi deu haver doctrinal, a veure imputació, què vol dir, què vol deixar de dir, no ho sé. Però sí que sé que el polític, en el moment en què hi ha una ombra sobre el seu comportament en referència al bé comú, per respecte amb ell mateix, ha de mirar d'apartar-se. Jo personalment crec això, i sé que és una opinió particular, perquè n'hi ha altres que creuen una altra cosa. I avui he vist, llegint el diari, que el ministre de Justícia parla de que els jutges podran, d'una manera o altra, diguem-ne, apartar momentàniament el polític d'això. Jo personalment crec que és una judicialització d'un vot democràtic i no sé si això és possible o no. No ho sé, no hi entenc. Que s'ha de declarar el patrimoni, segur. Que s'han de declarar tot el que guanyes, també. Que això ha d'estar controlat sistemàticament, també. Però els he de dir que m'empipa molt haver de fer això per la presumpció de culpabilitat. Per què jo, com a polític, he de ser un presumpte culpable i d'extorsionar? Aleshores passa, el que ha passat no fa gaire, que quan busques algú perquè es dediqui a la política diu no, escolta, jo en aquestes condicions no hi entro, perquè és que són realment, t'entren a la intimitat de tu mateix i s'hi val a qualsevol manifestació pública. Per tant, tots els controls, però tinguin present que la intimitat del polític és fonamental per ell mateix i per la seva família, no cal dir. I per mi aquest canvi cultural, que és un repte important que necessitem tots els partits polítics, consisteix fonamentalment en què la mentalitat a l'interior del nostre partit sigui de debat, sigui democràtic i no sigui de cops de colze per tenir càrrecs. Tan senzill com això. Perquè aleshores, si no, et ve, diguem-ne, la carrera política professionalitzada. I la que et ve, i cuidado, i un polític ha de ser un professional, això no en dubtem, perquè un senyor que vingui parachuttat d'un altre món faria uns disbarats un darrere l'altre. Però la motivació, l'estructura interna de la pròpia persona que agafa el compromís polític ha de ser una estructura interna de no el cop de colze, sinó de l'altre, el d'intentar representar i implicar-te en el conjunt de la societat. I aquí acabo. No sé si són 15 minuts. Moltes gràcies, president Rigol. Té la paraula la molt honorable presidenta Núria de Gispert. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. En primer lloc vull felicitar a la Universitat Ramon Llull i a la càtedra Ethos, al rector que avui presideix aquesta taula rodona i al Francesc Torralba. En segon lloc, vull dir també que preparar i fer un debat serè sobre aquest tema i un debat des de l'àmbit acadèmic i professional, jo crec que és bo, és important i a més serveix com a complement del treball que hem de fer i que està en marxa en el Parlament de Catalunya. També com a qüestió prèvia, dir que parlar en tercer lloc no és
fàcil. Han parlat ja els dos expresidents, l'Ernest Benach i en Joan Rigol, i d'una banda em pot facilitar, perquè no repetiré algunes de les coses que ells han dit, però en altra també dificulta, i per tant intentaré no ser redundant i també acabar amb el meu temps o inclús una miqueta menys per poder donar lloc al col·loqui. És positiu manifestar un capteniment compartit i en aquest sentit jo crec que tots tres presidents n'estem al cas i estem a sobre d'aquest tema. I potser a mi, per la meva condició de ser la presidenta del Parlament actual, encara en tinc més responsabilitat. No volem passar per alt el greu problema de la corrupció i de la percepció tan generalitzada que vivim en una societat que ha assolit nivells exagerats de corrupció política, gairebé de corrupció ambiental. I per això vull exposar un punt de partida inicial amb el qual pròpiament iniciaré també la meva intervenció i que em sembla irrenunciable. La defensa en mayúscules de la política, de la democràcia parlamentària i de les persones que es dediquen a la política i a la gestió de la cosa pública, tot i les excepcions que hi ha com en tants àmbits de la vida. Abans ja s'ha comentat que hi ha una minoria, molt minoria, un percentatge molt petit de persones que es dediquen o que s'han dedicat a la política i que han saltat a la palestra pública com a possibles corruptes. I dic possibles perquè la presumpció d'innocència ens obliga a mantenir aquesta possibilitat. La qüestió ha esclatat virulentament en els darrers mesos, per molts motius, no sempre innocents ni responent al lògic esdevenir dels fets. I aquí voldria fer una petita aturada i fer un recordatori cap enrere. Fa 20 anys, any 93, any 94, any 95. A nivell de l'Estat va haver-hi una situació d'episodis gravíssims de corrupció. Persones conegudes que tenien càrrecs polítics importants van saltar a la palestra i van ser condemnats. En aquell moment va haver-hi eleccions anticipades, va haver alternança en el poder, i parlo de l'estat espanyol, i es van prendre una sèrie de mesures importants que inclús avui en dia són vigents i que inclús en algun moment han estat reformades. Parlem de lleis com la llei de contractes de l'Estat o la llei de contractació administrativa. I amb això s'intentava evitar les possibles corrupcions. I segur que a més s'hi posaven més elements de control i d'inspecció. Però han passat 20 anys i torna a passar. I això no vull dir que cada 10 anys o cada 20 anys ens tornem a trobar. Només vull dir que no ens oblidem que fa 20 anys va passar això, que va ser terrible, però que també és veritat que va passar en un moment on la situació econòmica i social era diferent. Fa 10 anys, recordo quan el president Pujol va deixar el govern, l'any 2003, va, entre les seves intervencions que va fer en els darrers dies de govern, va fer una intervenció que es titulava Distanciament de la ciutadania respecte de la política. I parlo de fa 10 anys. I jo crec que la desafecció de la ciutadania respecte de la política és més dels polítics que de la política. Jo crec que interès per la política mostren. I en un país com el nostre, en el que en totes les eleccions hem tingut nivells de participació tirant a baixos, les darreres eleccions van ser molt altes. Per tant, havia un interès per la política, potser no pels polítics. I lligant això amb un llibre publicat ara fa un any, escrit per l'Àngel Castiñeira, que de fet venia a compte de l'enquesta sobre els valors, l'enquesta dels catalans sobre els valors, que cada 10 anys es publica. Ell, en un dels punts d'aquesta enquesta, es preguntava a la joventut, a la gent jove, què pensaven de la política i dels polítics. I certificava això que acabo de dir. No ens en fiem d'alguns polítics, sí que estem interessats per la política. Per tant, la desafecció molt sovint pot venir per aquella mirada que tens respecte a un o a alguns polítics
i que després allò que ell t'ha promès, ha dit que faria o has pensat tu que havia de fer, no ho ha fet. En tot cas, això que he dit no vol dir que, com que passa sempre, seguirà passant. Hem de posar mesures sobre la taula perquè això no torni a passar, malgrat pogués tornar a passar. Hi ha un creixent sentiment de desafecció fonamentat en la creença que els polítics som corruptes i volem el poder a qualsevol preu, mentre que els ciutadans són incapaços d'incidir en la presa de decisions polítiques. Aquest sentiment de desafecció, tan negatiu per la salut democràtica del nostre país, només es podrà neutralitzar si fem que el nostre discurs i la nostra acció política, per tant, discurs i acció política han d'anar junts, tinguin com a prioritat propiciar una política més propera i creïble. En aquest sentit, la conjuntura actual pot ser un bon pretext per fer foc nou, per establir una estratègia no solament de prevenció i lluita contra la corrupció, sinó també i sobretot a favor de la qualitat democràtica, de la transparència i del bon funcionament de les institucions, per tal d'afavorir la renovació en la vida pública a Catalunya. He sostingut recentment que el Parlament de Catalunya ha de ser la pedra angular d'aquesta estratègia. I de fet, i ja entrant directament en les mesures que s'estan treballant, haig de dir que fa 2 mesos, el dia 14 de febrer del 2013, el Parlament va constituir 2 ponències que han de redactar, per una banda, la proposició de llei electoral i d'una altra, la proposició de llei de transparència i accés a la informació pública. Les 2 ponències han estat sol·licitades per tots els partits polítics de l'arc parlamentari, a excepció del darrer que ha entrat, no perquè no tingui voluntat, que és l'ESCUP, sinó perquè venen aquestes 2 ponències de la legislatura anterior i, per tant, la van signar els mateixos partits, els mateixos grups parlamentaris. Disposen i s'han donat un termini de 3 mesos prorrogables per 2 mesos més per acabar els treballs. Jo espero que al mes de juliol els treballs estiguin fets. En aquest moment van a bon ritme. Cada setmana tenen una reunió o matí o tarda de les 2 ponències. I un cop redactades, les proposicions de llei iniciaran la tramitació parlamentària ordinària i, per tant, podria ser que o bé les 2 lleis o una i després l'altra puguem tenir-les aprovades a finals d'aquest any. En ambdós casos es tindran molt en compte els treballs fets fins ara. En aquest sentit, la llei de transparència i accés a la informació pública va començar la seva feina durant l'any 2012. Per tant, té un any de feina i en la primera i segona reunió, atès que hi havia grups o ponents diferents, el que van fer va ser revisar tot el que havien donat per bo i ja estan avançant molt la feina. Té com a finalitat establir un nou sistema de relació entre els ciutadans i l'administració pública, incentivar la participació ciutadana i el rendiment de comptes i la responsabilitat en la gestió pública. Això, de fet, en alguna llei o en diverses lleis hi és. I, per tant, hi ha una obligació de retre comptes, hi ha una obligació de ser responsable en la gestió pública, però el que farà aquesta llei és establir circuits que obliguin a que no es retrasin, a que es pugui realment fer aquest retiment de comptes d'una manera igual, a que, per exemple, en l'àmbit dels partits polítics, la sindicatura de comptes pugui destinar un auditor que d'una manera periòdica pugui ajudar els partits a fer el seu rendiment de comptes, aquest és un exemple, establirà un sistema de garanties, de recursos i reclamacions i un règim sancionador per a aquells que no compleixin, crearà el portal de la transparència en el sentit que serà com una plataforma electrònica de publicitat on s'aboqui tota la contractació pública. De fet, ara ja és pública, però està per departaments o està concentrada per determinats contractes. Amb aquesta plataforma el que es pretén és que no només es compleixi la llei, sinó que aquells que complint la llei
entren o poden entrar en una petita irregularitat administrativa o en una petita corruptela que no arriba a ser un il·lícit penal, es pugui veure a través d'aquesta plataforma. I els hi posaré un exemple molt clar. L'administració pública pot contractar els serveis d'un despatx, d'una oficina, d'un expert, i aquests serveis, d'acord amb la llei, no cal que vagis a demanar 3 propostes si no supera els 3.000 euros, per posar un exemple. Si en aquesta plataforma aquella mateixa persona ha estat contractada 10 vegades per 3.000 euros, no ha incorregut en una irregularitat administrativa, però realment se't posa la mosca a l'orella en el sentit de dir com és que no s'ha fet un contracte amb 3 propostes o no s'ha fet un concurs i en canvi d'aquesta manera han pogut passar 50 estudis com aquest sense necessitat de que ningú se n'enteri. Aquesta plataforma servirà precisament per a aquesta informació pública. Tindrà com a àmbit d'actuació les administracions catalanes, els funcionaris públics, els electes, les persones físiques o jurídiques que percebin fons públics, partits polítics, sindicats, mitjans de comunicació públic, fundacions, etc. Tots els que rebin d'alguna manera un ajut o una subvenció de l'erari públic tindran que estar d'alguna forma immersos en aquesta proposta de llei. Quan abans el president Rigol parlava de l'obligació de presentar els comptes, el patrimoni personal dels polítics, la renda, i deia, a mi, des del punt de vista de la intimitat personal em molesta, jo li comentava al rector, a mi també, però també és cert que potser ens hem d'anar acostumant al que s'ha fet en altres països del nostre entorn europeu i que des de fa no 10, ni 20, ni 30, sinó 50 i 100 anys han fet sempre aquesta manera de fer política molt més oberta i molt més transparent. Ja ha evitat que poguessin haver determinades corrupcions. Ens costa i, per tant, nosaltres potser ja no tenim temps d'educar-nos, però sí que podem establir com a mesures preventives l'educació i la formació en aquest sentit d'aquelles persones que en el seu moment volen dedicar-se a la política o a la gestió de la cosa pública. I pel que fa i també establirà un capítol final amb un codi ètic dels polítics i dels gestors de la cosa pública sota els principis de justícia, respecte, responsabilitat i honradesa. Pel que fa a la legislació electoral, hi ha elements d'acord pel que fa a la regulació del finançament i el funcionament de les campanyes electorals, la configuració de les llistes i la restricció de les despeses publicitàries i també a l'establiment d'una administració electoral pròpia. Tots aquests punts van ser treballats en la darrera legislatura del president Benach. Com molts dels aspectes relacionats amb el finançament dels partits polítics es van treballar en la legislatura en la qual va ser president el president Rigol. Per tant, no ha caigut en saco roto, sinó que aquestes formulacions es plantegen de nou en la llei electoral. La llei electoral catalana haurà de contenir, i és un dels aspectes que sempre ha sigut problemàtic, una fórmula electoral diferent, però una fórmula electoral diferent que aproximi el polític al ciutadà, que el ciutadà vegi que realment pot, d'alguna manera, el seu vot incidir en aquella persona o en aquella altra. Estan valorant diferents opcions. S'ha rebut informació i experts de diferents països. I, en definitiva, el que en aquest moment pretenen tots els grups és buscar una alternativa que sigui més pròxima, que tingui en la seva possibilitat més capacitat de decisió per part dels electors i que es treballi amb més qualitat democràtica. No partim de zero des del punt de vista del Parlament de Catalunya. I en aquest sentit, allò que deia el president Benach del pacte entre els partits polítics, jo crec aquesta vegada que potser per la situació actual, per la crisi que vivim, per una crisi econòmica profunda, social, de valors,
per la situació de la pròpia ciutadania i per la situació dels polítics i aquest sentiment de desafecció, jo crec que és el moment oportú perquè es pugui arribar a aquest pacte. I que sigui un pacte de no el pim-pam-pum i tu més, sinó intentem posar-nos d'acord pel futur. Intentem posar-nos d'acord per salvar el que creiem que ha de ser un pacte per una democràcia molt més transparent i més forta. Vull insistir en una constatació. La corrupció és un greu problema social i polític, no solament per si mateix, per la seva naturalesa, sinó també i sobretot quan es percep que la seva difusió està generalitzada. S'ha dit que la perversió i la corrupció es disfressen gairebé sempre d'ambigüitat. Per això ni m'agrada l'ambigüitat ni confio. Quan es tracta de regenerar la vida democràtica a casa nostra, resulta molt rellevant que incidim en les bones pràctiques, en el marc de la gestió pública, en el marc de la política, en el marc del govern, que es poden emmarcar en un criteri que hauria d'inspirar sempre l'actuació pública. I aquest criteri per mi és no entendre la gestió pública ni la política com un exercici de poder, sinó com un servei. El que es dedica a la política ha de tenir vocació i ha d'estar format. Ha de ser un bon professional de la política, com deia abans el president Rigol, però ha de ser una persona que sàpiga que s'ha de dedicar amb vocació i que, per tant, és important que el seu lideratge petit o gran sigui sòlid i consistent i que estigui vinculat a les qualitats humanes. Aquí s'entronca amb l'ètica. Un polític ha de saber fer un discurs teòric, ha de saber-lo aplicar a la pràctica, però a més ha de tenir un comportament humà i amb unes qualitats que, per això, quan aquell polític o aquells polítics són corruptes, és pitjor aquesta corrupció que la d'una persona, la d'un ciutadà normal, perquè ell té una doble obligació. Ha de donar un exemple, un plus d'exemplaritat. I finalment, ja per acabar, sí que voldria fer meves les paraules d'un senador que les va pronunciar l'any 1999, un senador australià, quan es presentaven les conclusions finals del debat per l'establiment d'un codi de conducta a la seva cambra. I deia així: no està clar que nosaltres, els polítics, com a grup, siguem avui menys ètics que en el passat. I això és irrellevant. El que és essencial és que nosaltres responguem al clima existent fent més esforços que en el passat per ser i per semblar ser dones i homes íntegres. Moltes gràcies. Moltes gràcies, presidenta. Disposem de gairebé mitja hora, per tant, si és l'hora de les preguntes, del debat, de les observacions que poden tenir tant el públic com entre els mateixos membres de la taula. Obrim el torn de preguntes. Endavant. Agrairia que es presentessin les persones que tindran l'ús de la paraula. Sí, bona tarda. Josep Maria Canyelles. Molt agraït per totes les intervencions, molt il·lustradores i mostra d'un compromís. Quan l'administració falla en el compliment de la llei, és evident que fa un gran mal a la governabilitat, a la governança. Quan un partit o quan els partits s'autoregulen i després, fins i tot encara que acabin complint, acaben fent allò de feta la llei, feta la trampa i tot plegat, crec que acaben fent un gran mal. Avui s'ha parlat molt de buscar maneres, acords, lleis, de cara a fer possible aquesta disminució o desaparició de la corrupció, buscar el bon govern, però a mi em fa la por que només s'ha parlat de solucions tècniques, de lleis, i no s'ha parlat del compromís real, o no s'hi ha posat prou èmfasi, o s'ha posat massa èmfasi en les solucions tècniques. Em fa aquesta impressió. Ho dic pel següent. I a veure, intentaré fer-ho de manera molt... Ja em permetreu la simplificació, de manera que potser... Mireu, tinc la sensació que de vegades... Perquè també es parla sovint i s'ha parlat aquí de que finalment és un tema de l'ètica de les persones. Aleshores, la idea que vull transmetre és la següent. A veure si de manera sintètica ho sabré fer. Crec que parlar de l'ètica de les persones està molt bé
i fa centenars d'anys que se'n parla. Però actualment hi ha un fenomen, una manera d'abordar el tema que és nou, que és creure en l'ètica de les organitzacions. Jo, de fet, si em permeten, em dedico a la responsabilitat social de les organitzacions, que va una mica d'això d'aquí, i a vegades hi ha gent que diu que no hi creuen, que creuen que l'ètica és de les persones. Evidentment, estaríem tots d'acord. Però crec que és important entendre que les organitzacions, si parlem d'organitzacions que a vegades se'n diu més, empreses ciutadanes, aquesta idea, que vol dir assumir que les organitzacions, assumir com si fossin persones que també tenen uns deures envers la societat, no només les persones, sinó les organitzacions, això vol dir gestionar l'ètica de les organitzacions. I això és molt important, i a vegades no ho tenim en compte. Què vol dir gestionar l'ètica de les organitzacions? Doncs vol dir que un partit polític no hauria de dir nosaltres per descomptat que som ètics i si hi ha alguna persona que incompleix és una persona que s'ha portat malament i no ha complert la llei i haurà de rendir comptes. Sinó que l'organització, el partit polític en aquest cas, com estan fent algunes empreses actualment, hauria de vetllar perquè aquest compliment ètic de les persones sigui un tema d'interès de l'organització. Fent codis ètics que no només sigui per dir tinc un codi ètic, sinó per assegurar i garantir que es compleixi, fent formació, donant indicacions, que la persona que entra en política tingui clar que és un tema fonamental, no un tema que es dona per sobreentès, i crec que a vegades es dona per sobreentès. I finalment s'acaba dient, doncs mira, hi ha una persona que ja rendirà comptes davant de la llei. Per tant, crec que aquest és un tema en el qual no s'hi posa prou èmfasi i que a vegades els partits no tenen prou en compte. Per tant, jo el que demanaria és una mica que les organitzacions, els partits polítics en aquest cas, realment afrontin el que suposa gestionar l'ètica, no només instruments com puguin ser marcs legals, que avui dia evidentment són necessaris, però crec que no són suficients. Alguna resposta per part d'algun membre de la taula? Hi ha una segona pregunta, doctor Jaume Aymar, degà de la Facultat de Filosofia de la Universitat Ramon Llull. Moltes gràcies i moltes gràcies per les tres intervencions de vostès tres, que són més que polítics, jo diria que són àrbitres dels polítics. Jo voldria intentar fer tres qüestions. La primera és: Catalunya té una de les democràcies més antigues del món. Potser rivalitza amb Irlanda, però si més no és anys anterior a la Carta Magna anglesa. Per quin motiu aquesta qüestió històrica no ha aflorat més? En tot cas, això voldria tenir un valor d'exemplaritat, em sembla. Aviam, la segona qüestió és per què, si la ciència política realment avui avança. Perquè de vegades, escoltant certs debats i mirant les actes del Parlament de fa 100 anys, no hi ha tants canvis, en realitat. Avui que han avançat tantes ciències, creuen que la ciència política avança i en quin sentit? I, en tercer lloc, per què als polítics els costa tant demanar perdó? Perquè potser si demanessin més vegades perdó, amb el que compromet això de restitució, no es trobaria en situacions tan incòmodes, senyor Rigol. O potser sí. President Benach, que demanava respondre. Sí, bé, en tot cas, responent a les dues qüestions conjuntament, perquè penso que la primera, vostè ha fet referència al codi ètic dels partits. Jo crec que s'hauria de... Vostè ha fet referència al codi ètic dels partits, ara sí? Sí. El codi ètic dels partits, jo crec que s'hauria de fer una anàlisi de cada codi ètic de cada partit, que són diferents com tot. És a dir, hem tingut una tendència, i avui aquí no estem representant partits tampoc, però hem tingut una tendència a generalitzar. Els partits polítics fan això malament i resulta que els partits polítics feien coses diferents en relació amb aquella qüestió, no? Llavors, no dic que hi hagin partits polítics bons i partits polítics dolents, perquè els que uns fan bé, els altres ho fan malament, i el que aquells fan bé és al revés. Vull dir que, per tant, no estic dient n'hi ha uns de bons i uns de dolents. Estic dient que probablement caldria fer una anàlisi més aprofundida de què fa cadascú i què proposa cadascú, i en aquest sentit analitzar codi ètic per codi ètic. Dos, Catalunya és la democràcia més antiga del món i la més perseguida del món també. I la més perseguida del món, almenys de la història. I per tant això explica moltes coses, perquè ha sigut una darrere l'altra. I a hores d'ara, encara amb la situació actual que vivim, podem tenir l'exemple més clar. Vostè ha posat un exemple en relació a Gran Bretanya. L'exemple del referèndum d'Escòcia i l'actitud que té Gran Bretanya, que no és una actitud ni neutral ni res de tot això que diuen, no, és una actitud molt interessada, per descomptat, però com a mínim des del punt de vista democràtic és impecable.
en relació al dret a la consulta o el dret a decidir, digue-li com vulgui, que Catalunya ha expressat en una declaració solemne al Parlament de Catalunya que els partits polítics que es prenen a les eleccions ho reclamen, etc., doncs també s'ha vist quina és la resposta permanent de l'estat espanyol, no? És a dir, l'última, ahir a la nit, la vicepresidenta del govern, amb unes declaracions a la cadena COPE, dient que, en part, menys tenint alguns membres del govern de Catalunya, però a més dient que s'hi posin fulles, que s'hi posin com vulgui aquí de consulta, no se'n farà cap, punt. Això contrasta les dues. Això vull dir que aquesta agressió permanent històrica de Catalunya encara dura ara, i per tant explica algunes de les coses que vostè esmentava. La ciència política avança, i tant que avança, i tant que avança. Jo crec que avança, i avança en diversos sentits. El que passa és que moltes vegades confonem coses, no? I en aquest sentit és evident que probablement el que avança la ciència política no ho han avançat els partits, o no han sabut aplicar determinades qüestions, fins i tot les institucions, o no han sabut aplicar determinades experiències d'èxit que la ciència política ha tractat i que potser valdria la pena que haguessin sigut una mica més valents, no? Però en aquest sentit jo n'estic convençudíssim de que la ciència política avança. Hi ha exemples a nivell planetari, per entendre'ns, exemples d'èxit que és possible una altra manera de fer política i que la ciència política té molt a veure. I aquí reclamava jo abans d'alguna manera això, no? És a dir, en les noves fórmules, les noves maneres de fer, hem de ser capaços també d'aplicar aquella investigació que hagi pogut abans com faríem en qualsevol altra disciplina. I finalment, demanar perdó. I tant, s'ha de demanar perdó. Però deixi'm ser molt sincer. Els pocs polítics que jo he vist que havien demanat perdó, que n'hi ha, els han matxacat després. No els ha servit de res. Perquè els han jutjat i els han condemnat prèviament. I n'hi ha que han demanat perdó. Demanar perdó té sentit quan hi ha una actitud honorable per part de tothom. I en el joc de la política, començant pels propis partits polítics, que moltes vegades confonen les coses, i si tu ets blanc i jo soc negre, diguis el que diguis, ho trobaré malament. Aquesta actitud tan primària però tan real, continuant pels mitjans de comunicació que responen no tant al criteri periodístic informatiu, sinó al criteri de l'empresa per la qual treballen, és a dir, l'empresa editorial mana i dicta, doncs això, al final, acaba pervertint-ho tot. I una cosa tan important com saber demanar perdó i que té un valor transcendent a la societat, demanar perdó perquè m'he equivocat, acaba sent ridiculitzada. I és una llàstima, perquè jo crec que efectivament hauríem d'aprendre no només a demanar perdó, sinó senzillament a ser més humans, més accessibles, més persones, més com els altres, no? Amb això potser n'hi hauria prou. Dit això, una última qüestió molt pràctica. Jo ja no em considero polític. És a dir, polític jo crec que hi moriré, perquè és el que m'agrada, és el que he fet tota la vida, però ara en aquests moments jo no estic a la política activa. El president del Parlament sí, i molt. Però jo intento agafar, fent aquest pas enrere, o aquests 2 passos, o aquests 3 passos enrere, que fas quan deixes la primera línia política i no tens cap mena de responsabilitat, ni en el partit ni enlloc, senzillament intentes també agafar una certa distància. I per tant, a mi m'honora que em tractin de polític, i ho dic sincerament, però jo en aquests moments estic ja en una altra fase. Gràcies, president Benach. President Rigol. Sí, agafant aquesta, diguem-ne, reflexió sobre la democràcia antiga. Recordem en Pau Casals allà a l'ONU reclamant-ho i que ens enorgullia a tothom. Però permetem, hi ha una tradició catalana, és a dir, el nostre poble, com tots, està ple de misèries i de contradiccions com qualsevol altre poble. Però el catalanisme polític sempre ha anat junt amb el regeneracionisme polític, sempre. I a més, resulta que en el moment, diguem-ne, de la revolució industrial i després de tot el que va ser la reforma agrària i en el temps de la renaixença cultural, quan ve el catalanisme polític, fruit de tot això, es dona una visió de catalanisme des de les esquerres, Valentí Almirall, i una altra des de la dreta, en Prat de la Riba, per entendre'ns. I el catalanisme era el comú denominador de tota la, diguem-ne, de tota la classe política catalana d'aquell temps. Per exemple,
Quan un analitza la política a França i sap que la francesitat, per entendre's, per dir-ho mal dit, té un gruix enorme, perquè en el segle XVIII, mentre aquí encara cremaven bruixes, ells feien l'enciclopèdia i la revolució, etc., i tenien aquells valors, o si anem a la il·lustració alemanya o la d'Anglaterra, veurem tot aquest gruix sobre els quals hi pivota després la diversitat política. Nosaltres no vam tenir un segle XVIII excessivament il·lustrat, més aviat pobre. En canvi, sí que és cert que nosaltres a Catalunya van emergir en un moment determinat uns tipus de polítics que no eren professionals ni dels lobbies, ni militars, ni bisbes, ni grups d'aquests, sinó que sorgien, doncs mira, com el Domènec i Montaner o com el doctor Robert, que eren gent d'una professionalitat que aspiraven a una Catalunya a un alt nivell cultural de convivència. Aquesta tradició la teníem i aquesta tradició jo l'havia viscuda també en determinats moments en la gent i amb els polítics més grans que jo mateix, però que havien estat en la clandestinitat i que, per tant, aquella clandestinitat els havia agafat complicitats uns amb els altres. Durant molts anys a mi em va tocar ser de president del meu partit i jo em reunia amb el president Pujol, amb el president Reventós, amb el president Barrera, amb en Pere Portabella i jo que era el nen de la colla, diguem-ne. Però quan parlàvem doncs, dels problemes fonamentals del país hi havia una sintonia bàsica. Quan la política perd aquesta dimensió de complicitat i fuig, diguem-ne, d'aquests valors que poden ser compartits per tot l'espectre polític i es partiditza excessivament, Catalunya hi perd aquí bous i esquelles. Per tant, som la democràcia més antiga d'Europa, però o l'anem reactivant en les circumstàncies noves cada vegada, o aquí, en aquest moment, hi pot haver un tall generacional profund amb aquesta tradició, tal com a mi em sembla veure. I, evidentment, la ciència política avança i avança molt, i ja llegim tota la gent que hi pensen i que escriuen, i des dels anglosaxons i tothom, però vaja, vull dir, en aquest sentit, una cosa és la teoria que generen des dels workings i companyia, per dir-ne algun, i l'altra és posar-ho a la pràctica. Perquè posar-ho a la pràctica sempre està en relació amb el nivell cultural on tu apliques la política. I aquí ja és molt complicat, diguem-ne. Què més voldria jo? Tenir una visió il·lustrada de la política del segle XXI. No la tenim. No la tenim. No la tenim perquè o l'educació ens falla, o perquè la societat s'ha tornat una mica banal i consumista, perquè grinyolem molt demanant drets però ens costa assumir deures, etc. I aleshores, tota aquesta, diguem-ne, elaboració política, de vegades la llegeixes i és apassionant, però es rellisca una mica per sobre de la realitat. Endavant, presidenta. Només per completar alguna cosa. Respecte al que ha dit el senyor Canyelles, de l'ètica de les organitzacions, totalment d'acord. Quan estem parlant d'aquesta llei de transparència i d'accés a la informació, estem parlant de la política, els polítics i les administracions públiques. I, per tant, un codi ètic per a les administracions. El que cada funcionari que està treballant en el servei que sigui, del departament que sigui, sàpiga quina és la política que s'està fent, que ells l'aplicaran d'acord amb les instruccions que vinguin del conseller o dels alts càrrecs, però que estan formant part d'una organització i estan treballant pel servei públic. I respecte a l'ètica de la política, en la llei de transparència haurà també aquest codi ètic pels polítics o per a aquelles persones que vulguin dedicar-se a la política, i per tant en el sentit aquest que vostè ha dit. I respecte al que deia el doctor Aymar de la democràcia més antiga, doctor Aymar, ara el veig, jo una mica estaria entremig del que diu el president Rigol i el president Benach. Catalunya ha estat sempre motor de tot. Abans que fossin o formessin part de la Unió Europea ja ens emmirallàvem amb la Unió Europea, molt abans que qualsevol dels que estaven en la resta de l'estat espanyol.
El que passa és que és cert que contínuament hem tingut entrebancs, contínuament hem tingut dificultats. I a vegades aquests entrebancs i aquestes dificultats també venen per aquesta manera de ser dels catalans de dialogar, de pactar, d'intentar negociar. I arriba un moment que també ens hem de pensar que és molt important el diàleg, que no el podem deixar, però que si tenim les idees clares i el camí clar, hi haurà un moment que haurem de prendre una decisió, malgrat no agradi a segons qui. Alguna pregunta més? Endavant, allà al fons. Hola, bona tarda, soc la Marina, estudiant de Blanquerna. M'agradaria saber, pel que fa a les lleis de finançament i transparència, han dit que sí, que ara és el moment. Doncs el que m'agradaria saber és quins han estat els interessos dels partits polítics per no portar aquestes lleis endavant fins ara. I la segona pregunta que m'agradaria fer és, senyor Rigol, no ha deixat gairebé els mitjans de comunicació, m'agradaria saber quin és el seu parer sobre quin hauria de ser el paper dels mitjans de comunicació en entorn de crisi econòmica. Endavant, presidenta, sí, endavant. Respecte a la primera pregunta, a veure, clar, hem tingut 15 minuts i no hem pogut explicar tot el que havien d'explicar. No és que no hagin lleis, n'hi han. El que passa és que el que hem de fer per reforçar les institucions, per donar resposta a la situació, és millorar-les. I per això s'ha establert aquesta voluntat de tots els partits polítics de fer una llei de la transparència on aniran a abocar coses noves i coses que ja hi eren. Per tant, no és que ara els interessos dels partits polítics ens marquen aquest camí. És que jo crec que interessa a la democràcia que després de la situació que estem vivint i de la situació de desafecció cap als polítics i de corrupció, el que hem d'intentar és defensar la democràcia malgrat tingui molts defectes. I per defensar la democràcia hem de defensar les institucions, hem de reforçar-les i hem de buscar la manera de no traspassar línies vermelles. I si hi ha persones que incorren en determinades actituds o comportaments i traspassen les línies vermelles que s'estableixin, doncs haurem de separar-les. Però no és que ara els partits polítics pels seus interessos ho fan i abans no ho havien fet. Jo crec que sempre ha hagut voluntat de fer-ho, però molt sovint la pràctica diària, el dia a dia, et fa que en algun moment hi hagi persones que s'oblidin d'aquestes obligacions o de les seves responsabilitats. President Rigol. Quan hi va haver el moment de la transició, un dels elements determinants de la transició que hi va haver a l'Estat era el paper dels mitjans de comunicació, que van ajudar molt pel seu compromís envers la democràcia. Aquest era un element determinant. Evidentment no estem en aquell context, n'estem en un altre, però és un altre de crisi econòmica molt profunda. Una crisi que ens ve donat per un marc econòmic de globalització total, això primer punt. Segon, que les normes ens la dona Europa. Tercer, que les aplica Espanya perquè aquestes normes són d'obligat compliment i Espanya les d'això, i el marge de maniobra que té Catalunya és mínim en aquest sentit. Si agafem, diguem-ne, la potencialitat d'orientar una política econòmica envers la crisi. Però nosaltres sabem que la força del catalanisme polític és aquesta complementarietat entre el món polític i els valors de la societat civil. Sabem que aquest és el marge que tenim. Si d'una manera o altra els mitjans de comunicació primer fan emergir la realitat, i la realitat és aquests condicionaments econòmics que he dit, però si a més la volen veure des d'una altra perspectiva, vagin a Càritas i ho veuran, de com està la nostra societat en aquest moment. Per tant, mitjans de comunicació, feu emergir veu pública a la gent que no en té, perquè normalment pàgines i pàgines de gent que crida, però la gent més fumuda és aquella que està absolutament abandonada i que no té veu pública. I facin emergir la realitat, diguem-ne, d'aquesta societat. Primer punt. Segon, busquem un espai de resposta en aquells valors que ens ha donat la nostra història i a la nostra societat constituïda tal com està. I ajudi'ns a tot això.
perquè un país que queda absolutament determinat per la negativitat d'aquesta crisi sense veure-hi al final del túnel és un país cada vegada més entristit i a la vegada amb reaccions cada vegada més radicals. Per tant, el paper que jo crec tenen els mitjans de comunicació és fer emergir la realitat i a la vegada obrir horitzons i donar veu a la gent que pot donar-nos una mica aquest sentit. Que alguns ho fan, i especialment, diguem-ne, el periodisme escrit té més marge de maniobra per fer tot això, i de vegades els flaixos de les televisions que et donen, diguem-ne, aquestes pastilles que són simplement impressions, de vegades queden una mica esbiaixades. Per tant, la meva opinió és aquesta, perquè els periodistes tenen una gran responsabilitat en aquest moment, i la tenen tant per fer emergir la realitat i la informació com per donar criteris perquè la gent pensi. Una darrera qüestió, davant. Em dic Salva Marçal, estic estudiant periodisme a la Universitat Blanquerna, Ramon Llull. El president Rigol parlava abans sobre els fets que van passar fa 20 anys de corrupció l'any 93. Perdó, la presidenta de Gispert. No creu que aquí va començar un dels problemes amb la corrupció? Perquè allà no es va actuar amb prou diligència o amb prou contundència i ha estat com un arbre que s'ha anat torçant i no s'ha pogut adreçar. És possible, no ho nego. Sí que és cert que quan van passar tots aquells episodis van haver-hi modificacions, van haver-hi programes, van haver-hi projectes del govern que va caure i del govern que va entrar, i de fet hi ha algunes lleis d'aquella època que han servit per anar contra la corrupció. Però això vol dir, amb això què vull dir? Que les lleis són importants, claríssim, que s'han de fer perquè d'alguna manera la majoria dels ciutadans les compliran, o la majoria dels polítics o la majoria dels gestors públics. Però no basta amb les lleis, sinó amb els comportaments, amb la manera de com exerceixes aquella gestió pública o aquella responsabilitat. No es tracta només de ser o d'haver incorregut en una corrupció castigada penalment, sinó en corrupteles, en irregularitats. I això només se salva amb la prevenció, formació, des de l'escola fins a la família i fins a la universitat, i amb mesures, com deia abans el professor Torralba, amb mesures amb les quals s'ha d'atacar l'arrel d'aquella corrupció. Està clar que no es devia fer tot el que es devia fer, s'havia de fer, però pensem que sobretot els responsables són les persones i les institucions. Molt bé, gràcies. Em plau donar la paraula al rector magnífic perquè pugui cloure l'acte. Gràcies, doncs, professor Torralba, em toca cloure i ho podria fer només en nom de la comunitat universitària, però de fet, permetin-me que també ho faci a títol de ciutadà individual. I ho vull fer per donar-los les gràcies per aquest capteniment compartit que deia la presidenta. Deia, ens hem trobat aquí amb un capteniment clarament compartit al voltant de la corrupció. Gràcies, doncs, per no voler mirar cap a un altre lloc, és a dir, per voler-hi mirar-li els ulls i, de fet, fer-hi front d'una manera o d'una altra. Gràcies per aturar-se i per influir. De fet, crec que ho deia el doctor Aymar, vull dir, tenen un plus pel càrrec que han ocupat i que en el cas de la presidenta ocupen de responsabilitat cap a la societat i en aquest cas, si m'ho permeten, de mestratge. No és el mateix que ho digui un president, presidenta, expresident o expresidenta del Parlament que ho digui un altre polític o un altre ciutadà. Crec, a més, que s'hi han aturat amb honestedat, però també amb humilitat, amb senzillesa, sense callar crítiques, identificant problemes, identificant causes, però també defensant el rol del polític. De fet, el president Rigol ho deia, no pot ser que un polític sigui, en l'imaginari, un presumpte culpable. No pot ser. Hi ha una crisi de confiança, segurament l'origen d'aquesta desafecció que tots n'hem parlat. I acabo. No puc estar més d'acord amb el que comentava el president Benach i, de fet, tots després ho han anat recordant, hem d'incidir en l'educació.
mai és tard per incidir en l'educació. Aquells que diuen potser hem perdut una generació, doncs no, hem de lluitar perquè cap generació sigui perduda. Hem d'incidir en l'educació i aquí, en l'educació, ens hi trobaran. Moltes gràcies de nou i bona nit a tots.